aquesta roda de premsa, amb aquestes condicions que us hem explicat, de que les pantalles, excepte per aquells que tinguem que intervenir, puguin estar apagades, i per altra banda, després obriríem un torn per totes les qüestions i preguntes que vulgueu formular a qualsevol dels membres d'aquesta presentació. Sense més, estem fent la presentació de l'exposició virtual, en aquest cas, producte de la pròpia exposició i també de les circumstàncies que hem viscut, amb aquest títol que es diu Jordi Soler i Dura, mestre i pensador. Una exposició que s'ha fet des de la Facultat de Dret a la Universitat de Barcelona i qui l'ha encapçalada, qui l'ha dirigida, qui l'ha coordinada i, per tant, qui ha estat el comissari de l'exposició és en Jordi Capo Giol, catedràtic de Ciència Política i de l'Administració de la Facultat de Dret, a qui li passo la paraula per tal de que ens pugui donar explicacions d'aquesta exposició. Jordi? Moltes gràcies, senyor alcalde. Aquesta exposició té un recorregut una mica llarg. Fa uns anys, la Junta de Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona va aprovar donar el nom a un dels mòduls del nou edifici de la Facultat de Dret, a Jordi Soler. Després de la inauguració oficial d'aquesta nomenclatura per aquest mòdul, per aquest aulari, parlant amb el degà aquí present, que després també tindrà la paraula, se'ns va ocórrer, vam pensar que els estudiants molt joves potser no coneixien prou la figura de Jordi Soler i veurien el nom posat a les entrades de l'edifici, però no en tindrien cap referència. I, per tant, vam començar a parlar de la possibilitat d'organitzar una exposició, en aquest cas física, amb uns plafons i unes taules on es poguessin exposar diferents documents perquè els estudiants tinguessin referència de qui era aquest professor i per què se li havia dedicat l'aulari. Malauradament, mentre s'estava en el procés d'organitzar l'exposició, va coincidir amb el confinament i van quedar els treballs aturats. Això ens va obligar a fer un replantejament i aquest replantejament ha consistit en canviar l'exposició física presencial per una exposició virtual, que estarà de manera permanent, i vull insistir en aquesta idea de manera permanent, que estarà de manera permanent en l'enllaç que vostès ja tenen del CRAI Biblioteca de la Facultat de Dret. He de dir que el CRAI Biblioteca de la Facultat de Dret ha fet una feina extraordinària, ha treballat moltíssim perquè aquesta exposició quedi d'una manera, al meu entendre, excel·lent. Voldria des d'aquí posar en relleu la figura o la persona de la directora de la Biblioteca de la Facultat de Dret, Iolanda Morua, i la seva col·laboradora, Laia Bonet. Han fet un treball extraordinari. També ja que dono agraïments a Rosa Boada, que des de l'Ajuntament de Mollet també ha participat en tots els treballs i, com no, a Teresa Eulàlia Calzada, que no cal ni presentar-la parlant de Jordi Soler. Encara que em toca a mi avui fer aquesta presentació, he de dir que sense el treball d'aquestes tres persones, quatre persones, això hagués estat impossible. Com deia, s'ha canviat el planteig d'una exposició física, hem passat a una exposició virtual que quedarà de manera permanent. La idea de l'exposició ha estat, des del primer moment, no tant presentar Jordi Soler polític, sinó el Jordi Soler acadèmic, el Jordi Soler mestre i pensador, com diu el títol oficial de l'exposició, Jordi Soler, en la seva funció intel·lectual. Això és una qüestió una mica complicada, fer aquesta separació.
Jordi Soler era un polític que pensava. I ara no faré una ironia fàcil de si hi ha polítics que no pensen. Però el dir que era un polític que pensava vull dir que era un polític amb una sòlida, molt sòlida reflexió teòrica al darrere que li permetia actuar políticament en funció d'uns criteris, d'uns pensaments teoritzats. Per tant, aquesta separació entre el que seria el pensament intel·lectual, l'obra acadèmica de Jordi Soler i el que seria la seva pràctica política, reflexada en el moment més alt en l'elaboració de la Constitució, aquesta separació és una mica complicada i constantment estem en un terreny o en un altre. Però sí que la idea de l'exposició ha estat incidir en el Jordi Soler vinculat a la Facultat de Dret. Perquè en va ser catedràtic, perquè en va ser professor durant molts anys en represaliat, durant molts anys sense poder acabar els cursos que començava, després catedràtic, després degà, i que a més ha deixat algunes generacions de professors que ens hem format sota el seu pensament o sota la seva direcció. Per tant, l'exposició és això, l'exposició no és l'exposició que mereix Jordi Soler. A mesura que anàvem treballant en aquesta exposició, se'ns feia més evident cada dia que ell mereixeria, per ell sol, es podria explicar una història de Catalunya des de molts anys, anys anteriors a la transició i anys posteriors a la transició. Història dels partits catalans, història dels intel·lectuals de Catalunya, etc etc. Jordi Soler mereix molt més que aquesta exposició i potser algun dia alguna altra institució la podrà fer. La Facultat de Dret ha fet una exposició vinculada essencialment al Jordi Soler, vinculat a la facultat, vinculat al pensament, vinculat a la càtedra, etc etc. Per això aquesta exposició incideix sobretot, evidentment, a part d'exposar la seva vida i exposar els punts més rellevants, també políticament, incideix en activitats universitàries. Per exemple, hi ha documents importants sobre la caputxinada, cartes amb motiu de les sancions que ell ha rebut, de l'empresonament, etc etc, però vinculat a l'activitat universitària, però també l'exposició de tots els llibres que ha escrit Jordi Soler o de la seva tasca de traductor, que no era només traductor, era l'introductor a Catalunya de pensament en ciències socials i en ciències també de biologia o en ciències del que acostumem a denominar-ne dures. Per tant, la seva producció intel·lectual, els seus llibres, les seves traduccions i un apartat que n'hem denominat càtedra, que són els seus companys i col·laboradors a la universitat. Això és restringit. A tot Espanya hi ha molta gent influïda per el pensament de Jordi Soler, però al dir càtedra hem volgut dir els companys més propers, alguns quasi amb un nivell de paral·lelisme. Posaré, per exemple, el nom d'Isidre Moles. No és autènticament un deixeble de Jordi Soler, com podria ser jo mateix, però són persones que han compartit amb ell una posició a la Universitat de Barcelona, una posició a el que avui és un departament de ciència política, de dret constitucional, de filosofia del dret, etc etc. Vull insistir, i acabo amb això, vull insistir que aquesta no és tota l'exposició que mereixeria Jordi Soler. No hem parlat de què feia quan estava a Ràdio Pirenaica.
No hem parlat de la Fundació de Bandera Roja, del seu marxisme no ortodoxa. No estem en aquest terreny, estem en el terreny de com ha generat idees, quin tipus d'idees ha generat i la seva experiència, el seu recorregut universitari. Per tant, al mateix temps que la satisfacció d'haver fet això, l'excusa de que no hem fet més, però potser no ens tocava a nosaltres fer-ho, sinó que hi haurien institucions de la Generalitat de Catalunya que potser podrien fer alguna cosa de més relleu amb el nom de Jordi Soler. Gràcies. Moltes gràcies al Jordi Capo, comissari de l'exposició, per aquesta introducció en aquesta exposició virtual. Ara seré el torn d'en Xavi Pons, degà de la Facultat de Dret de la Universitat, que ens vam trobar en aquestes conferències, en aquesta inauguració que vam fer en la vostra facultat i que d'allà va començar a sorgir el que avui és una realitat. Endavant, degà. Moltes gràcies, senyor alcalde. Benvinguts. Moltes gràcies per estar compartint aquest acte de presentació de l'exposició virtual Jordi Soler Tura, mestre i pensador. Com deia l'alcalde, com deia abans també el professor Capo, tot això ve d'aquell acte que vam fer. Però jo el que voldria subratllar molt breument en aquests dos moments per expressar la satisfacció de la Facultat de Dret i meva en particular com a degà, és que fem un acte, una exposició deguda, en memòria d'un referent acadèmic. Ho explicava la professora Jordi Capo. I si mireu l'exposició, si comenceu a navegar amb l'exposició, de fet, la pantalla de presentació hi ha explicació, el deure de memòria. En l'àmbit acadèmic tenim un deure de memòria de referir-nos, de recordar, de fer perdurar el magisteri, el pensament dels nostres mestres, dels nostres referents acadèmics. Perquè en el món acadèmic, la ciència, el coneixement científic, és provisional per definició, i no s'improvisa. El coneixement científic surt sobre la base del que han fet els nostres predecessors. Hi ha una frase famosa del Newton de que si he pogut veure més enllà és perquè ho he fet a les espatlles dels gegants que m'han precedit. Òbviament, Jordi Soler Tura és un gegant que ens ha precedit en l'àmbit acadèmic a la Facultat de Dret de Barcelona i és un gegant del nostre país. Poc reconegut, però és un gegant del nostre país, per la seva projecció acadèmica, per la seva projecció política i social a tot nivell. Institucionalment, a la Facultat de Dret, a la Universitat de Barcelona, li devíem aquest homenatge. Va ser també, com recordava ara el Jordi Capo, va ser també degà de la facultat del 85 al 88, si no recordo malament. I ho vam voler fer, de fet es va fer quan ja estava malalt, al paranit de la universitat, crec que va ser el 2007-2008, un acte d'homenatge, però ja estava malalt, va vindre l'expresident Felipe González, va ser el paranit de la universitat, també va ser molt solemne, però vam voler fer-ho també a la Facultat de Dret, pràcticament als 10 anys de la seva mort, en ocasió d'aquest nou edifici que comentava el professor Capo, a l'edifici de l'ampliació de la Facultat de Dret. En aquell moment vam fer dues coses. Vam voler fer un acte acadèmic, perquè som universitat i a l'universitat hem de fer actes acadèmics, i un acte acadèmic que vam voler titular el dret i la política en un món canviant, per posar de manifest aquest doble barret, aquesta doble actuació de Jordi Soler Tura en l'àmbit del dret, catedràtic de dret constitucional, pare de la Constitució espanyola, i en l'àmbit de la política, en tota la projecció política que va tenir. I en un món canviant, perquè el món canvia, i canvia cada dia, canvia constantment, i des del món de l'acadèmia hem de veure que és la crisi constant del coneixement, del creixement i de l'evolució. I el món canvia i el nostre país canvia. I el nostre país està en una situació de crisi des de fa molts anys. I ho vam comentar en aquella ocasió fa 2 anys i escaig, quan vam fer aquest acte acadèmic aquí a la Facultat de Dret. La crisi política, la crisi territorial, la crisi de valors, la crisi econòmica. I avui, precisament, fa 15 anys del referèndum de l'Estatut d'Autonomia del 2006. També seria per pensar quin hauria estat el pensament de Jordi Soler Tura en els últims 10-15 anys amb la situació política que ha tingut el nostre país. Devíem fer aquest acte institucional, el vam fer, vam batejar el nou aulari amb el seu nom, com a record del seu nom, i a partir d'aquí va sortir la iniciativa de l'exposició. La disponibilitat del CRAI, de la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, de la seva directora, la senyora Judit Casals, o de la directora del CRAI de la nostra facultat,
la senyora Yolanda Murua, la col·laboració de la senyora Laia Bonet, imprescindible per recopilar i tècnicament ajudar amb el muntatge, la col·laboració de la família del Jordi Solatura, la col·laboració del Centre d'Estudis Jordi Solatura per la democràcia de Mollet de Vallès, ha portat que finalment tinguem aquesta exposició. Hem acabat fent de la necessitat virtut. No es va poder fer presencial, física, la pandèmia ho va impedir, però l'han fet virtual. I aquí té la gran virtut, perdurarà. La tindrem penjada al CRAI de la biblioteca, la tindrem penjada avui la tindrem penjada a la pàgina principal de la Facultat de Dret, la connexió a l'exposició, però serà una exposició que perdurarà. Es limita, com deia el Jordi Capó, a l'àmbit acadèmic. Però posem en relleu, posem de manifest, posem en valor la personalitat de Jordi Solatura. A més, jo només volia subratllar per acabar dues coses. En l'àmbit acadèmic sempre es parla de l'alma mater. Una persona, la seva alma mater és el lloc on va estudiar. Jordi Solatura va estudiar aquí, va ser professor d'aquí, va ser catedràtic, va ser degà, va tindre deixebles a la Facultat de Dret. La seva alma mater, sense cap dubte, és la Universitat de Barcelona, concretament la seva Facultat de Dret. Però probablement també la seva segona alma mater és el sobre la seva ciutat, Mollet del Vallès. La seva ciutat i el Centre d'Estudis per la Democràcia, ara Centre d'Estudis Jordi Solatura per la Democràcia. Moltes gràcies a tots els que han participat en l'elaboració de l'exposició, Yolanda Murua i a Laia Bonet, especialment el professor Jordi Capó per la seva tasca de comissariat de l'exposició, i li retorno la paraula al senyor alcalde perquè també aquesta connexió Facultat de Dret de Barcelona, Ajuntament de Mollet del Vallès, també crec que és important i podem seguir fent coses i tenir més recorregut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs, al degà de la Facultat de Dret de la Universitat. Si em permeteu unes paraules abans de passar als mitjans, si volen tenir alguna qüestió a comentar. I estan prenent algunes notes dels comentaris que heu estat fent i, per tant, ara intentaré ordenar una miqueta les qüestions que volia comentar en el dia d'avui. La primera de totes, la primera de totes, i abans també el Jordi ho ha comentat. La primera de totes és agrair enormement, i és de justícia dir-ho, aquest impuls, aquest empenya constantment que la Teresa Eulàlia i també l'Albert ens fan a tots per tal de continuar reivindicant la figura i tot el que significa la figura del Jordi Soler, diguem, en la nostra ciutat i en la nostra societat. I, per tant, jo crec que aquest és el primer element que voldria compartir amb tots vosaltres. En segon, agrair, i ho dic de tot cor, que aquella inauguració que vam fer fa uns anys a la facultat s'hagi compartit també en aquell compromís que es va agafar de la pròpia facultat, i aquí em dirigeixo bàsicament al degà, perquè avui puguem fer aquesta exposició virtual. En aquest cas, amb el mestratge del Jordi Capó i de totes aquelles persones que tant des de l'Ajuntament com de la mateixa facultat han intervingut. Jo crec que a vegades els que som polítics, entre cometes, puguem tenir clara la idea d'allò que hem de fer, però si al darrere no hi ha persones que realment facin aquesta feina silenciosa i moltes vegades, malauradament, anònima, segurament aquests projectes no podrien tenir endavant. I, per tant, a tots aquells que hi heu participat, ja dic, amb aquesta direcció del Jordi Capó, el meu agraïment. Permeteu-me que faci una lectura amb paraules del Jordi, amb paraules del Jordi, amb un llibre que es va editar des de l'Ajuntament, que era una història optimista. El Jordi deia: "Vaig entrar a la universitat com si entrés en un temple. Desenes i desenes de vegades havia passat pel davant del vell edifici i me'l mirava com un somni irrealitzable. Ara el somni era una realitat que em canviaria la vida d'una manera que ni jo mateix no podia preveure. No solament era l'estudi, la carrera i el títol. Era una nova etapa de la meva vida, radicalment diferent de l'anterior. No sé, deia, si la plenitud és un concepte tangible, però si l'hagués de definir, diria que ha de ser molt semblant a allò que jo sentia ben endins quan entrava a l'aula plena d'estudiants." Jo crec que aquestes paraules defineixen molt aquesta vinculació del Jordi amb la universitat i amb tot allò que la universitat significava. Però, com deia abans, el Jordi i el Xavier, permeteu-me que us tutegi, deien algunes coses que a mi em semblen molt rellevants
i que, encara que no es volgués fer aquest acudit fàcil que deia abans el Jordi, jo també tinc dubtes si els polítics, i on soc, pensen. Si fan aquesta reflexió serena, meditada, argumentada, documentada, del seu pensament polític, social, filosòfic, acadèmic i demés. Jo també plantejo els meus dubtes seriosos. I per tant, sí que és cert que el Jordi Soler era un gegant de la reflexió, un gegant del pensament. A vegades ens sorprèn enormement quan llegeixes alguns dels seus articles o les seves memòries i demés, que sembla que estiguis llegint l'actualitat, quan són articles que estan escrits fa molts i molts anys, que res tenen a veure en el moment de l'escrit amb la realitat que avui tenim, però que, en canvi, era una persona avançada a la seva pròpia realitat. Sempre he explicat, i ho reitero una vegada més, ho dic per convenciment, quanta falta ens faria el Jordi en aquests moments, diguem, difícils i complicats, de pensament social i polític. Però, malauradament, solament podem estirar de les seves memòries i estirar dels seus documents, que no és un tema menor en cap cas. I després també un altre element que explicava en Xavier Pons. La memòria és bàsica. La memòria no la podem deixar en l'oblit. La memòria ens ha d'empènyer a continuar avançant. I en aquest cas, la memòria acadèmica del Jordi Soler Tura, de ben segur que serà un referent per tots els estudiants que passin per la pròpia facultat, però que és una memòria que se'n va molt més enllà, perquè en aquesta memòria, també com explicava el comissari de l'exposició, té una relació directa i indirecta amb tots els elements que a l'entorn d'en Jordi passaven constantment. I, per tant, tot i que hi hagi una reflexió respecte a aquells elements de l'àmbit acadèmic, sense cap mena de dubte, hi ha aquells elements tangencials que passaven constantment en l'àmbit polític d'aquells moments i també en l'àmbit social. Per tant, convido a difondre en els mitjans de comunicació aquesta exposició virtual. Convido a que la gent se la revisi, se la pensi, se la miri i, en definitiva, que en Jordi Soler Tura continua sent un referent polític de primera magnitud també avui, i aquest és el compromís que tenim des de l'Ajuntament de Mollet del Vallès a través d'aquests òrgans, diguem, o aquestes entitats que vàrem crear amb el Centre d'Estudis Jordi Soler Tura i Centre d'Estudis per la Democràcia, perquè creiem certament que és un absolut referent en el dia d'avui. Per tant, acabo per bon dia començat el meu agraïment sincer a totes les persones que hi heu col·laborat, el meu agraïment sincer com a alcalde de la ciutat a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, de la seva universitat, i aquest fantàstic treball de direcció que ha fet en Jordi Capó en aquesta exposició. I per tant, ara sí, que seria el moment de, si algun mitjà de comunicació té alguna qüestió a plantejar o a comentar amb qualsevol de les persones que hem intervingut, per descomptat, estarem a la vostra disposició. Endavant. De Ràdio Mollet hi ha una pregunta que no la poden fer, ens l'han fet pel xat, que diuen és, es parla d'una exposició perquè els estudiants coneguin la seva figura. Creieu que ens sorprendrà la vigència actual del seu discurs? Gràcies. Qui vulgueu, Jordi o Xavier. Sí, bon dia. El canviar el format de l'exposició d'una exposició física a una exposició virtual, pensem que també canviarà els que la miren. Abans estava molt pensada per als estudiants i també en aquest sentit que poguessin veure com es creava l'escola, com alguns professors que troben pels passadissos els coneixen, veuen els llibres i així. Al CEAR, a l'exposició permanent, estarà oberta a tothom que consulti la biblioteca de la Facultat de Dret, el CRAI Biblioteca de la Facultat de Dret, i per tant trobarà això. Per tant, l'àmbit a qui es dirigeix és molt ampli i molt obert. Però jo crec que, efectivament, que presentar el pensament de Jordi Soler significa avui dia encara fer una reflexió
sobre problemes actuals que tenim. No cal ni dir, per exemple, que un dels temes de Jordi Soler, quasi diria que el tema, però no és veritat perquè en té molts, però un dels seus temes centrals ha estat la relació entre Catalunya i Espanya i la posició que havia de tenir l'esquerra en relació a aquest tema. I això continua sent una qüestió de reflexió avui. Per tant, efectivament, posar en relleu la memòria, com parlàvem abans, de Jordi Soler, significa cridar a fer una relectura del seu pensament i mirar fins a quin punt té actualitat, quines de les seves idees són útils, quines ja no ho poden ser, etc etc. Efectivament, li hauria de donar la raó en el sentit de que serveix per veure una vigència d'un pensament que continua sent molt actual. Bon dia. Soc l'Albert, de Vallès Visió. Una consulta. Durant quant temps s'ha estat treballant en aquesta exposició i si ha sigut difícil a l'hora de seleccionar el material, perquè suposo que en devíeu tenir un munt? Sí, el temps no puc concretar-lo. Vam començar uns mesos abans de... Ara estic parlant de ja l'organització. O sigui, la idea de l'exposició va sorgir entorn de la jornada aquesta que d'inauguració de l'Aulari i les conferències que vam fer, i després això va sorgir la idea. Però la realització, començar a parlar de l'exposició uns mesos abans del confinament. I la idea era inaugurar aquesta exposició presencial cap al 23 de maig de l'any passat. No sé si hi haguéssim arribat a temps, però aquesta era la idea. Dic el 23 de maig perquè és l'aniversari de Jordi Soler. Aleshores, vam tenir que canviar tot el plantejament i canviar el plantejament és no només passar algo que era físic a un espai virtual, és canviar fins i tot de conceptes. Vam tenir que canviar algunes idees. Seria una mica llarg explicar això. Per exemple, podíem exposar molt més material del que ens haguessin permès unes vitrines. Aquesta seria una qüestió. O altra qüestió és que el fet de ser permanent o no canvia quin tipus de documents es poden posar. Per exemple, el ser virtual, el ser online, es poden llegir els documents. De l'altra, en una vitrina és molt difícil, excepte que algú porti una lupa. Un veurà una carta de Simone de Beauvoir i dirà sota amb un petit rètol que posa carta de Simone de Beauvoir. Ara aquesta carta de Simone de Beauvoir es pot llegir o es pot obrir la carta que es va dirigir a Jordi Soler anunciant-li, i aquest és un document molt inèdit, anunciant que es celebraria la caputxinada. O sigui, canvien moltes coses i, per tant, hi ha hagut feina. I vull insistir, el treball que s'ha fet des de la Biblioteca de Barcelona, de la Facultat de Dret, és un treball extraordinari. I material, els asseguro que n'hi ha moltíssim. Hi ha, no l'exposat, sinó allò que hem hagut de deixar fora. Si hi ha cartes de solidaritat on Jordi Soler empresonat, potser hem triat la de Simone de Beauvoir, però n'hi ha d'altres. O cartes amb motiu de la publicació de la seva tesi doctoral, el seu famós llibre Catalanisme i Revolució Burgesa. O sancions administratives, multes. Material n'hi ha moltíssim. Hem fet una selecció perquè es veigués un recorregut, perquè es veigués una història, però quan jo deia que potser el Museu d'Història de Catalunya, no ho he dit així, he dit la Generalitat, però que potser hi haurien organismes que podrien muntar una exposició molt maca, els hi asseguro que és possible, els hi asseguro que hi ha moltes coses guardades de Jordi Soler i altres que es poden buscar.
Alguna qüestió més? O si no hi ha cap entrada més amb les qüestions que heu plantejat, els propis mitjans de comunicació, demanar-vos honesta i humilment que en feu la màxima difusió possible, perquè una cosa que deia ara mateix en Jordi Capo és cert, és a dir, segurament si aquesta exposició hagués sigut, diguem allò, presencial, ens haguéssim perdut molt, molt, molt contingut de la mateixa exposició que ara, sent virtual, tothom pot bussejar, pot repassar, pot llegir, pot rellegir aquests propis documents. I el que hagués pogut ser una exposició, si em permeteu l'expressió, anecdòtica, amb algun element, això, de, com deia la carta Simone de Beauvoir, ara és una cosa molt, molt diferent, que entra en profunditat del pensament i reflexions del Jordi i tot allò que el seu entorn va passar en aquells moments. Per tant, acabem aquesta roda de premsa agraint novament a la Facultat de Dret de la Universitat i els seus màxims responsables, el degà i en Jordi Capó, aquesta exposició, i esperem que permeti, diguem, allò que dèiem abans, no? De que pensem, no solament els polítics, sinó el conjunt de persones i ciutadans i ciutadanes puguin pensar a través de les reflexions de Jordi Soler Tura. Moltes gràcies i molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu-siau, Jordi. Adéu-siau, Xavier. Sí, espera.